Veuràs, sí, estem a Tuixén i amb un dia immillorable per practicar l'esquí nòrdic, un esquí que realment barreja totalment la natura amb l'esport, és així? Sí, correcte. L'esquí de fons és un esport integrat dins la muntanya, ja que principalment s'utilitzen els mateixos circuits que a l'estiu es farien servir tant com per caminar, com per anar amb bici, com per fer qualsevol activitat de lleure a la natura. És un esport tranquil, relaxat, bastant físic i que bé, clar, estàs totalment a dins de la natura. Quina és la història d'aquest esquí nòrdic? La història no està especialment molt clara, ja que hi ha diverses variants, perquè podríem dir que s'esquia esquí nòrdic des de temps ancestrals, ja que s'havien trobat pintades rupestres en coves amb gent esquiant, amb gent que portava esquís. Llavors se suposa que ja s'utilitzava l'esquí de fons. Uns esquís molt rudimentaris, no? Serien molt rudimentaris. Un tros de fusta. Una fusta lligada amb un tros de corda i per... Clar, seria per no enfonsar-se. Exacte, seria més aviat un medi de transport que no un esport com es fa servir ara. Quines són les opcions que tenim aquí a Tuixén per practicar l'esquí? Molts itineraris? Home, és una estació de les relativament grans, és a dir, tenim 30 quilòmetres trepitjats amb la màquina i després tindríem uns 10-15 quilòmetres d'esquí de randoner. És a dir, seria un esquí on no passem la màquina i vas tu fora pista. Esquís potser una mica més amples, tot i que l'esquí de fons servirien igual. Clar, dins del mateix propi esquí es pot practicar el que seria el clàssic o el que seria el patinador, vull dir, per això no hi ha problema. Nosaltres avui farem el nòrdic, l'estil clàssic, no? Seria? Sí, principalment començaríem pel clàssic, que és per lo que representa que comença tothom. I després al final, resulta que... L'altre dia crec que vaig agafar un dos. Vale, som-hi. Sí, hem fet un recorregut curtet, però hem parat perquè en parlem una miqueta més de la tècnica, de com s'ha de progressar adequadament per fer aquesta modalitat de clàssic. Correcte. D'entrada comencem esquiant una mica, més que res per fer una mica d'adaptació al medi, ja que no és un medi que estiguem acostumats a esquiar sobre esquís, o sigui, caminar sobre esquís. La idea inicial seria una mica el que hem fet, començar a caminar, però de seguida tenim que evolucionar la lliscada, que el que es busca amb esquí és que l'esquí llisqui, com més llisqui endavant, més quilòmetres farem, menys ens cansarem nosaltres. Llavors, principalment l'esquí, per avançar, el que hem de mirar d'aprofitar és marcar una mica l'impuls des de la zona del peu, sempre impulsarem cap enrere per poder-nos llançar endavant. Aquest impuls, aquesta propulsió, l'aconseguim gràcies a el que tindríem sota els esquís, que serien les escames, que ara ho podrem veure. Podem veure un esquí per la part de sota. Efectivament, sí. Aquesta part és rugosa, serien unes escames que els diríem. Això és el que ens fa l'adherència per poder avançar. És la mínima adherència, no? Sí, correcte, és el mínim. De vegades falla i sembla que no pots avançar, però bueno, com utilitzem aquestes escames? Doncs bé, podem veure que l'esquí no és exactament pla, sinó que fa una curvatura, que seria el pont, i quan nosaltres carreguem el pes a sobre aquest esquí xafa cap a baix. Aquestes escames es claven a la neu i ens permeten poder tirar endavant. Molt bé. El que hem de fer és aprofitar al màxim el pes del nostre cos, que és la inèrcia, és el que ens fa avançar, i més quan agafem una pujada. En pujada avançar és molt difícil i si no carreguem realment tot el pes del cos i guanyem aquesta inèrcia que ens dona el pes, no podríem mai avançar endavant. Hem de pensar que si no és l'esport que més músculs utilitza, és el segon o el tercer esport que més músculs utilitza de tot el cos, o sigui, et fa treballar de dalt a baix, portem pals, treballem totes les zones de l'esquena i dels pectorals, portem esquís, treballem cames, no? És un esport molt complet físicament. I també et dona la possibilitat que tu pots practicar un nen de 4 o 5 anys que no té fons, acaba de començar a moure's com aquell que diu, i tu pots practicar una persona de 80 anys que ja s'està quedant sense aquest fons, no? Vull dir, realment és un esport per tots. Apte per totes les edats.
Estem ara mateix al Prat Llong, no? O a la vora del Prat Llong. Sí, la part més alta de Prat Llong, que seria Pla d'Arderic. Molt bé. I portem ja uns 9 quilòmetres aproximadament. Sí, sobre uns gairebé 9 quilòmetres, sí. I amb unes vistes espectaculars. Tenim el Cadí, el Moixeró, Pedraforca, unes vistes inigualables i en aquest hivern espectacular de neu, doncs més, no, encara? Una mica envejables, sí. Perquè no és tan habitual, ja feia anys que no teníeu tanta neu, per exemple, home, ara aquí mateix. com a mínim feia 3 anys que no teníem ni aquesta neu ni en aquestes èpoques la quantitat de neu que hi ha. Això ja feia moltíssims anys que no es veia. Portem aproximadament 1 hora esquiant, no hem vist quasi bé ningú, amb un parell de persones que al ser tan poquets inclús et saludes, com si et coneguessis de sempre, cosa que l'esquí alpí t'adalantes o et sobrerepasses. Vull dir, no és exactament el mateix. I segurament... O si et fan caure, gairebé no diuen ni perdó, perquè continuen. Sí, vull dir, una mica aquest aspecte amb la gent és una mica diferent. Estan acostumats a la massificació. Aquí estem acostumats a trobar-nos tres i, bueno, ja que et trobes algú el saludes, no? El perfil de l'esquiador aquí en aquesta modalitat de clàssic o d'escating és... Molta gent també és d'un perfil muntanyenc, no? Sí, això és el que ajuda que hi hagi també un altre tipus d'ambient, diguéssim, no? A les pistes de fons, tant el que són les pistes com et trobaries a dins el bar. Normalment és gent de muntanya, gent que li agrada la natura, gent que també ho respecta bastant i, clar, és un altre caràcter, no? Vas amb una altra idea, és a dir, vas a gaudir de la muntanya. Dani, i pugeu mentre se les treuen, que faci alguna... Vinga, merci.